Em dic Mariona, tinc 16 anys, faig batxillerat d'arts escèniques a l'Escola Graners i també m'agrada molt anar al cau. Després d'estar amb l'últim tio, que vaig estar amb... Què et va fer, Carla? No sé, és que, clar, si passa això, és xungo acceptar i tornar a sortir amb una altra persona, però jo crec que s'hauria de prendre un temps, de dir, vale, doncs ara em prenc un temps, surto amb les meves amigues i tal, si passa una cosa amb una altra persona, amb un altre noi, doncs, bueno, doncs, quedo un mes amb ell, primer l'intento conèixer perquè no em torni a passar el mateix que em va passar abans. Llavors, una mica, pues, anar-te refent. M'he fixat que això li passava, tipus, rotllo el capítol 4, això de l'abús sexual, i després com que s'acabava resolent pels últims capítols. I doncs em sembla molt interessant la manera d'haver-lo col·locat al final, perquè és com una manera de no t'oblidis que realment la Carla venia d'un problema molt més fort, que és un abús, que moltes de les accions que tenia no només eren pel vídeo de l'Andrés, sinó que realment dintre seu tenia allò de l'abús que encara no ho havia explicat. I és el que ens passa moltes, que de cop i volta ens passa el dia 1 i de cop i volta el dia 10 ho comencem a explicar i surt tot. Ens ha de reconèixer que estàs en una de les cites més originals que he tingut mai. Ja t'he dit que no era cap cita. Sí, sí, clar. Jo opino que sortir amb un amic, parlar de la teva vida, conèixer-nos... No sé, jo penso que està bé, també és tendre. El que és cert és que totes les pel·lícules, totes les sèries, és molt típic fer aquesta no cita i que sempre han acabat, doncs, que acaben al llit o acaben fent-se un petó. A mi m'ha agradat que no acabés així. Queden... mengen, xerren tranquil·lament i després ja està, cadascú se'n va a casa seva. I clar, i això no és com la lògica que seguia en Andrés normalment, de quedar amb algú, a lo millor liar-se, tenir sexe i tot així més ràpid, sense prestar tanta atenció a la personalitat o a cuidar l'altra persona o conèixer-la. Jo diria que això romp un poc amb la forma que solia tenir Andrés de relacionar-se i per això, a lo millor, se queda un poc sorprès, jo diria, per bé i per malament a la vegada. Perquè se n'adona que no ha aconseguit el que volia, que no és com sempre, però a la vegada està veient que així també està guai. Vale, l'Andrés jo crec que necessita l'amic per deconstruir-se. Perquè jo crec que l'amic serà la persona, ha de ser la persona clau que l'ajudi a tirar pel bon camí, que l'ensenyi, o sigui, que l'ajudi a canviar la seva mentalitat. La Emma era una mica com la meva, vull dir, era una noia que ja tenia clar la seva sexualitat, ho portava, o sigui, en diferents capítols que parla ella amb les seves llibertats sexuals, que mira els seus còmics i té una mica... Vull dir, una tia que té seny, vull dir, ell no... Ella ha estat amb una persona així i ha acabat com ha acabat, jo crec que... Sí que a nivell potser tema, no sé, potser tema racisme, sí que pot canviar diferents coses, fins i tot. A mi, per exemple, que fossin amics, per exemple, al principi, crec que potser fins i tot l'ajudaria més a l'Andrés que ficar-se en una altra relació on ell no acaba de ser una persona que es controla ell mateix, saps? I és boníssim el moment de que és la May qui controla aquesta situació. És com la May... li posa el freno, que ell sempre va amb el xirulo i tal, i doncs... És que són boníssims. Clar, clar, sí. Crec que estaria bé que parlessis amb el Dani. Crec que està desorientat i seria una llàstima que perdéssiu la vostra amistat per no voler parlar les coses. Faràs? M'ho pensaré. De debò? T'ho prometo. La solució a la majoria de conflictes que hem trobat llegint aquests guions és la falta de comunicació que hi ha hagut entre els diversos partícips dels conflictes, llavors. Has de mirar què impedeix la comunicació, no? En Andrés, pues, a lo millor té un poc d'homofòbia, diria. Lo millor per en Dani seria que en Andrés li digués: ei, vaig reaccionar malament, no estic enfadant ni res i no conté res a ningú. Sí, perquè sabem com és el personatge del Dani, no anirà el Dani a l'Andrés en plan... No. Estàs enfadat? No anirà. Però li ha de com assegurar que pot estar tranquil, que no ho contarà. Així que jo, si fos l'Andrés, li diria: ei, no worries, això queda entre nosaltres. Oh, Jen, I've been so blind all this time, and I love you so much, Jenny. Oh, Mike. I love you so much. I love you since the day I see you.
La Chris li diu alguna cosa al seu ligue a cau d'orella. Aquesta li fa que sigui amb el cap. Vols venir amb nosaltres? Li pregunta la Chris a la seva companya de pis. La Carla dubta, però passats d'un segon s'acaba unint a elles. Prèviament, Carla ha estat amb relacions més serioses amb nois, mai ha experimentat un orgasme, ha passat a follar a una discoteca amb l'ex de la seva amiga, està com experimentant coses que no ha viscut abans, llavors no ho veig tan irrealista. Si jo estic enrotllant-me amb un noi a l'habitació i tinc bona confiança amb el meu company de pis, que resulta ser que també és el meu amic, jo li diria que vingués, si no em corto el rotllo. O sigui, si no et corta el rotllo, per què no? Vull dir, si com més, millor. Clar, no... Ens esteu demanant que diem coses de la realitat. Per tant, si ens basem en la realitat, realment no passen aquestes coses. Llavors, realment, entre els joves ara mateix, vull dir... Quanta gent d'aquí ha fet un trio? Ah, molt bé. Una, dos... I som un muntó. Vale. Imagineu l'escena, vale? La Carla a la seva habitació, o sigui, al menjador, a la seva habitació, amb la Cris, i estan les dues estirades amb música de fons, en plan chill, en plan caricietes, però normal, i llavors les caricietes es van augmentant. Maco. Jo posaria un beso i... Però sí, millor, però, poc més. Però sí, un piquito, que jo crec que aquest piquito podria demostrar, sí, en plan, tot l'amor que jo t'estic donant com a amiga, te'l demostro amb aquest petó, perquè moltes vegades no fa falta que et posi la llengua fins a la tràquea, que jo et puc demostrar, en plan, l'amor amb un... Saps? Vull dir... En... Vale, he sigut molt bruta, no? Vale. La relació de la Carla i la Cris és molt tendra. No sé, es cuidaven una de les altres, es feien mimos... No sé, o sigui... Jo opino que m'incondria molt tenir una relació així amb una amiga, saps? Que jo crec que el moment de les dues, el moment amigues, el moment et necessito, ets una persona que estimo, jo crec que això, i amb carícies i... No sé, que s'aquell mirant-te un rato... Es queixin mirant, i llavors... Però no, que de sobte que vagin superconvençudes, en plan, ens estem mirant, i ens apropem i ens anem al petó. I ja li s'acaba. Sí, jo votaria algo així. Sí, jo també. I a part és creïble.